he dit un mateix dia. Vaig a practicar un últim cop la presentació i marxem que és 52. Els veïns m'han tancat tots el pàrquing. Reconnectar el Bluetooth perquè mon pare va agafar el cotxe i me'l va desconnectar i rumbo cap a Terrassa. No sabeu l'aparcament on acabo d'aparcar. O sigui, estic ara mateix en una costa així. I tinc, en plan, un pam fins a la cera, però mira, no el centra més. Vull dir, aquí se quede i ja està. Ara són les 7:40 i tornarem a practicar un cop més la presentació del TFG i ja ens anem cap a la uni, que està a 20 minuts d'aquí caminant més o menys. Sabe. Irma. ¡Ah, tengo el mismo perfume! Estoy mal nerviosa, voy a morirme, pero bueno. Tío, no me tomo un mitila, me quedo de la mañana. Bon dia, tribunal. La visió obté el 40% de la informació diària del nostre dia a dia i perquè funcioni necessitem que la visió binocular, l'acumulació i la convergència funcionin correctament. Quan algun d'aquests mecanismes falla, Bon dia, soc Regina Milani, avui vindré a presentar el meu treball. Treballem en utilitzat aquests materials, la intervenció i l'estructura es va fer en 11 sessions, les quals estaven dirigides per una òptica i optometrista especialitzada en teràpia visual, que duraven uns 45 a 60 minuts. Bon dia, soc Maria García i us presentaré el meu treball final titulat Anàlisi del complement de les lents de contacte en l'accessori. Comencem parlant de que en els últims anys el comerç electrònic ha augmentat de manera exponencial, canviant de manera... Vamos a bailar, vamos a beber, a ver. Hem acabat la presentació. Un bloc abans. Más o menos, He dormit 4 hores. Bon dia, m'he despertat a la migdiada. De piso en piso y tiro porque me toca. ¿Y qué van els òptics quan presenten el TFG? Yo en tercera de eso. una expressió.
metería en mi casa. Que va a ver, si tú dices. Viejo de mierda.